Carre de John Galeano, que es el moderador de la comunidad de juristas criminales de la Secretaría de Servicios Penitenciarios, es un colectivo, ahora explicará, que aplega 70 personas, 80 personas, y que en Volgut, en esta temporada, introduir en una comunitat ja madura, ja porta treballant temps, itineraris diferents d'aprenentatge. Llavors hem dit, per què no podem fer entorns personals d'aprenentatge per a col·lectius professionals? És possible fer aquesta reflexió del que és personal, portar-lo a un col·lectiu? N'hi ha possibilitat? No ho sabem, no ho sabem. Jo encara tinc dubtes, ja portem treballant. Ara el Joan ho explicarà. Però jo encara tinc dubtes si és possible fer aquesta part autònoma, tant individual de l'aprenentatge que comporta els dispositius mòbils, fer aquesta reflexió i convertir-lo en corporatiu. N'hi ha una part que podria ser aplegar recursos i convertir-la en entorns corporatius. Aquesta reflexió no sé si ens hem sortit, si ens en sortirem, si continuarem amb bona salut. Me miro jo i dic, què estàs dient, sisplau? No sé, la idea de hem d'obrir noves vies, hem de reflexionar sobre les que tenim i hem de ser autocrític també en el que fem. La reflexió sobre el que ha passat i el que està passant sobre aquesta nova possibilitat d'aprenentatge l'explicarà ara en Jan. Són bons dies. Hola, bon dia. Se sent? Bé, abans de començar, quan he sentit la conferència del senyor Graham, Déu m'ha agradat, perquè jo aquesta presentació l'estava preparant ahir, i al final quan estàs concentrat i et van sortint els conceptes, hi ha un, dos o tres que he sentit i dic, doncs mira, vaig amb la bona línia. Un era que els patrons de com treballem estan canviant. O sigui, els professionals estan canviant la seva capacitat, la seva manera de, diguem-ne, de com entendre la feina, com entendre's com a professional, això està canviant. Dius, va bé, anem bé. Dius, el coneixement està també fora de les institucions. Dius, clar, realment jo com a professional tinc unes bases d'informació formal, però el que estic fent també és anar a fora, diguem-ne, on hi ha les converses, a la xarxa, on hi ha les bases de dades, a buscar la informació. I en el moment que aquesta informació la publico, també està fora de la meva organització, i per tant és accessible a gent de fora de l'organització. M'ha agradat el sentit del terme autonomia. Realment, el que jo vaig explicar avui és al final un usuari, un autònom. Jo soc autònom en el meu procés d'aprenentatge. Llavors també m'ha agradat sentir això que l'estudiant al final ha de ser autònom. El que no m'ha agradat tant és sentir, quan el senyor Graham deia la definició de com fer un PowerPoint, dius, qualsevol se senta ara aquí i fa un PowerPoint, vull dir, això de que tal. Dius, quan us asseguro que realment confesso que no sé fer PowerPoints. Però realment aquesta presentació és un exemple del que avui la xarxa ofereix, que és un portal com el Slideshare, on tu pots anar a mirar presentacions, captar idees i al final plagiar fotos, però en sortir-te'n per venir i fer una presentació. Per tant, l'objectiu de la presentació no és mostrar-me com a persona coneixedora dels PLEs ni gran expert en les PLEs, sinó com un usuari. I en aquest sentit, vull dir, molt honestament. Fa 8 mesos jo no havia sentit parlar de PLEs. Vull dir, és una realitat. En un seminari del gener s'introdueix el concepte i diem, ostres, això pot estar bé. Jo soc el moderador, hi ha la comunitat de Jesús, una comunitat de pràctica. Va arrencar el 2006, tot això del web 2.0. Al final començàvem a entrar en el tema blogs, en el tema plataformes, tot el que era la dinàmica del web 2.0. Per tant, ara sembla molt clar, però realment fa 4 anys que lluitem amb aquesta història. Aquest va ser el nostre portal. Des d'un principi va haver-hi una aposta per estar, diguem-ne, unificar el col·lectiu des del punt de vista digital. Anàvem a les connexions asincròniques i a l'espai. Nosaltres treballem en centres distribuïts per Catalunya i els professionals estan desconnectats. Només estem connectats per la presència de la gent. I això oferia l'oportunitat dins del concepte de xarxa social de connectar-nos. I per tant vam començar a desenvolupar amb les eines típiques, el blog, el calendari, els fòrums,
i sobretot també a començar a repositar en un format wiki el que es consideraven que eren els continguts útils pels professionals. I aquests continguts es començaven a desenvolupar en grups de treball i diguem-ne on hi havia el debat de com fèiem les coses, el know-how, no? I intentar projectar un document i fer accessible aquest document. Aquesta és la filosofia de la comunitat, no? Per tant, al final el que teníem era un espai de comunicació, no? Basat en eines web 2.0 i un espai de formació informal, no? I aquí m'agradaria parar-me un moment, perquè realment avui es parlava, no? De que si anar als espais formals a buscar la informació o als informals, no? I a la xarxa, en un seminari vas escoltar el concepte de conversa. La xarxa eren les converses. Al final són les converses entre professionals les que ens interessa. La Dolors deia, si no m'interessa el tuit d'aquest senyor, l'elimino. No m'interessa la conversa d'aquest senyor. Però sí que m'interessen les converses d'aquells que m'aporten alguna cosa, no? Llavors el filtre al final ve una mica pues, per natura, no? O sigui, hi ha un portal que jo segueixo que m'aporta i que igual d'aquí dos mesos no m'aporta perquè aquell professional està parlant d'un altre tema. Llavors, aquí és on treballa una mica el de formalitat i informalitat. No? Hi havia una definició aquí, que no sé exactament on te l'ha tret, però diu, és informal perquè no es canalitza formalment i perquè cadascú se'l configura com vol. O sigui, no te'l donen fet. Ets tu qui te'l configures, el teu espai, no? I ets tu el que decideixes el que llegeixes i el que no. Llavors, dintre del terme de comunitat o aprenentatge, estàvem situats aquí. Aquest era el paradigma, no? Aquestes fotos, no? Vull dir, nanos joves, nens, com aprenen, no? La Dolors ja està dient, no? Vull dir, com avui funcionen tots els joves, com funcionen tot, i els que realment estem una mica penjats som nosaltres, no? De les generacions, diguem-ne, dels... Vull dir, bueno, jo soc dels anys 70, no? Pues llavors, bueno, pues als 70, no? Almenys, pues començàvem quan jo recordo el primer ordinador, pues tenia 14 anys. No? Llavors, som nosaltres els que realment tenim l'obligació de competenciar-nos com a professionals, perquè sembla ser que l'edat de jubilació al final ens la portem fins als 67 anys i llavors a mi encara em queda bastant de temps. No? I la xarxa avui és aquesta imatge també, no? És un conglomerat de... Comences amb el mail, connectes al blog, al final acabes amb el foro i al final ja no saps ni on estàs. No? Vull dir, al final la xarxa és difusa, no té tampoc unes formes. Dintre de la nostra, i per centrar-me ja una mica en el tema de la PLE, dintre de la comunitat, quan vam arrencar el 2006, també va aparèixer un concepte en un seminari que era antena de vigilància. La xarxa com a antena de vigilància. I el que al principi em manegaves amb un mail, acabes manegant 4 o 5 mails, no? Aquell del blog, aquell de l'actor corporatiu que te'l dona, aquell de la universitat on t'estudies, aquell del curs de formació, i al final tens 5 o 6 comptes de mails. El lector de feeds, que al final al principi va molt bé, però després tenies 50.000 feeds, amb el qual ja també s'atura. Les cerques dels cercadors i a les xarxes socials, que al final implicava molt de temps. Vull dir, vaig a fer una cerca, tota una tarda perdent la cerca, no? I el seguiment de webs, implicava entrar en els favoritos i anar seguint aviam què hi havia en aquella web. No? Què va passar amb aquests fa 8 mesos? Arriba la Dolors Reig, que no ha posat la seva foto, no? Vull dir, i ens explica la PLE. I ens explica com una eina d'integració i facilitadora. Dius, home, tots aquests problemes que jo us acabo de descriure amb la diapositiva anterior, resulta que me'l facilita, no? Doncs cap aquí anem. Va significar poder ordenar els recursos i tenir un parell de control sobre totes les eines que fèiem servir. Ara podíem fer el mateix, però d'una manera més fàcil i més àgil. A priori, anem a provar-ho. Però no només podia ser una eina des del punt de vista individual, jo soc el moderador, no? I represento la comunitat, i vam dir, això pot semblar, pot definir una estratègia. Anem a veure quina possibilitat hi ha amb això, respecte a la comunitat i al col·lectiu. Què ha passat 8 mesos després? Bé, doncs la Dolors va participar en la configuració de la PLE, perquè nosaltres no en teníem ni idea, i ella ens va introduir com fer una PLE. Va fer tota la xarxa, nosaltres li vam donar els recursos, i ella, que coneixia l'eina, va muntar la PLE i després ens la va ensenyar a fer anar. Aquesta és la PLE que tenim ara configurada i és pública, o sigui, es pot connectar, no? Està feta sota el context del NetVibes i es posa PLE juristes, i ja està, no? I entres i la tens accessible, no? De fet,
si això funciona. Funciona. Va, connectem amb la PLE i en principi el que tenim és amb el format. Després ja veurem una mica com aclarir-se amb aquestes icones, perquè d'entrada és com una mica estressant. No? Ja tenim aquí 13 recursos, webs que donen informació que a priori poden ser interessants per un jurista criminòleg, no? I estan aquí a disposició. Qualsevol jurista pot connectar o no connectar. Ja estem fora de l'organització, ja no és una intranet. Això, estudiants de criminologia o juristes criminòlegs de la resta de l'Estat. No? Un altre concepte molt important va ser que podem configurar alarmes. Ja no hem d'anar cercant, aviam, de què s'ha parlat, sinó de que configurem l'alarma pel tema que a mi m'interessa i la xarxa treballa per mi. No? L'entorn en què nosaltres ens movem facilita el poder consultar el blog, l'entrar al mail, l'entrar a la plataforma, no? Algun canal internacional que pot ser interessant, i l'accés a les eines i les xarxes, però més que res com a facilitador. No? Vull dir, i això quina diferència té amb una web? L'única diferència és que no hi ha darrere ningú treballant en això. No? Vull dir, és la pròpia tecnologia la que està constantment nodrint d'informació aquí. No? Per tant, tenim configurat una PLE com un espai web d'informació professional que no és una intranet, el concepte obert. Depèn del professional si la mira, si no la mira, si li interessa o no li interessa. I està fora de l'organització. Ja no és la intranet on és l'organització la que diu: escolta'm, jo vull que miris això, no? Que també t'ho pot dir, no? Perquè realment és la que paga, no? Però bueno, és així. Tenim la possibilitat de formar els companys amb l'ús d'eina i mostrar les possibilitats. Són els que som de la generació del 70, doncs necessitem una certa alfabetització. Cada vegada que tenim una eina, cada vegada s'anar aprenent, i aprenent, i aprenent, i això no para, no? Perquè els que venen a darrere ja ho fan, ja ho saben. Vull dir, la Dolors parla de la seva filla, no sé quina és la seva edat, però em dona la sensació que és adolescent, no? Vull dir, per tant, ara ja som uns quants que sabem d'això i també tenim una mica la missió, no la missió, vull dir, no, depèn que es digui com es digui, o l'oportunitat de poder formar altres companys perquè també obtinguin aquest benefici, no? De poder treballar com tu, en certa manera, perquè per tu és útil, per un altre poder no, però per mi sí. No? I la gran virtut que té la PLE pública aquesta és que això es converteix en una pestanya, aquesta pàgina web es converteix en una pestanya que jo te la traslladaré a tu, a la teva PLE, i que tu després aquí es borraràs i trauràs tot el que tu consideris que... O sigui, deixaràs el que consideres que és útil, eliminaràs el que per tu no és útil i posaràs tot allò que tu consideres que pot ser útil per tu. Aquesta és una mica la filosofia de la PLE o la virtut que jo li he trobat. No? Per tant, al final, tenim un professional que té l'eina, que li permet gestionar els seus interessos personals i professionals amb autonomia. Vale? I com vulgui. O sigui, ets tu qui connectes a la teva PLE, no connectes a la PLE de l'empresa, ni connectes a la teva, no? I des d'on te vulguis. Una de les coses que més ha agradat a la gent que... O sigui, realment aquí hi ha una prova de que això s'ha traslladat a 5 companys i per veure ells si la feien servir, no? I com a experiència pilot, no? De dir, bueno, realment el que jo li trobo, vosaltres li trobeu. Una de les coses que més ha agradat és la capacitat de gestionar els interessos personals amb els interessos professionals. Vull dir, i la facilitat amb la que et mous per aquests interessos. No? I després, ara, quan entri jo a la meva PLE, ho veurem, vull dir, una mica des del punt de vista pràctic. Per tant, des del punt de vista de l'organització, com a moderador que representa una comunitat corporativa, no? Centre d'estudis, el Departament de Justícia i tal, sobre la porta d'una formació informal continuada i una transferència de coneixement al lloc de feina. El professional té l'oportunitat, hem canalitzat informació al professional. Si el professional la llegeix, això té la possibilitat de convertir-se en coneixement del procés d'aquesta informació. Per tant, es fomenta la intel·ligència col·lectiva. Ja hem quedat bé amb l'organització. Des del punt de vista del professional, ens capacita la societat del coneixement. Això que dèiem de capacitar-nos en les habilitats de l'ús de les eines. No? I allò de la bretxa, no? Que continua sortint, no? La bretxa digital. No? Vull dir, l'altre dia en un seminari, aquesta caricatura és un plagi, no? I és, realment el corta i pega permet això, perquè vull mostrar-la aquí. No? I realment és això. No? Va fer molta gràcia perquè és bastant il·lustrativa. No? Quan vas a seminaris i comences a sentir tots PLEs, PNTs, PCCs, iPads, codis, no?
mòbil, vull dir, realment dius, hòstia, jo ja m'he perdut, no? I realment què és això, la bretxa, no? Ho utilitzes o no utilitzes, estàs familiaritzat o no, i cada vegada que t'has de familiaritzar amb alguna cosa, això és un repte, i després ja és una cosa normal, vull dir, el learning by doing, no? Vull dir, és una cosa normal. Us mostraré el... Abans us he ensenyat el... Ui, això, la... La configuració de pantalles no serveix. Com fer-ho? Com us he dit abans, hi havia la PLE, no? Que és la pública. Aquesta jo me l'he traslladat, a, jo m'he donat d'alta al NetVibes, i aquesta és la filosofia que es trasllada als companys. Jo em dono d'alta al NetVibes perquè està desenvolupada en el NetVibes i jo me l'he enviada a mi mateix. No? Vull dir, perquè aquí començo a tenir la meva. Aquí, què diu? No. Diem que no. No? Ah. I aquesta és la meva. Vale? Veieu la pantalla, vale? No deixa de ser la mateixa, i a partir d'aquí jo he configurat les meves pestanyes que estan aquí. Jo tinc la professional, tinc la personal on tinc determinats accés a determinats recursos, als meus links de favoritos, a les quatre coses, a les entrades a les xarxes socials, etc. etc. No? Les quatre o cinc blocs que a mi em consideren que, o sigui, que realment són d'aquells qualitatius, això està filtrat, ho que dèiem avui del filtre. No? Realment són gent molt bona. Aquesta gent que escriu, no? El, bueno, els, qui sigui, no? Vull dir, però aquests són els que jo m'he filtrat a mi mateix. No? Una de les virtuts molt bones és que això que dèiem de tenir ara 7 o 8 comptes de mails, no? pues bueno, pues jo aquí les puc fer un cop d'ull ràpid als meus comptes de mail, no? I veure si realment haig de prestar atenció o alguna cosa. Aviam si algú ha escrit al meu blog o no ha escrit al meu blog o... No haig d'entrar directament en aquell mail constantment, no? Interessos personals, vull dir, 4 o 5, 3 recursos en aquest cas que a mi m'interessen seguir, per un tema que a mi m'agrada des del punt de vista privat, doncs me l'he posat aquí i quan tinc un minut faig un cop. Aviam si hi ha alguna cosa que a mi m'interessa o no m'interessa. I si vull, aquí tinc l'accés ràpid per entrar. Un parell de blocs des del punt de vista social, vull dir que de gent que diu, hòstia, aquesta és gent molt bona, doncs el busques a l'internet, a l'RSS i te'ls poses i ja i els comences a seguir. El concepte quarantena, que li dic jo, no? És aquest concepte de filtrar. O sigui, hi ha molts recursos, això que dèiem, estàs navegant constantment estàs trobant coses. No? Llavors, què faig? Quan algú sembla que pot ser útil, el poso en quarantena, amb aquella filosofia del virus. No? Miro aviam com es comporta. No? Vull dir, i si al final veig que és un recurs que m'aporta, doncs el trasllado amb la gran virtualitat de que simplement agafant aquesta pestanya i emportant-me a la pestanya que a mi m'interessa, diguem, doncs ja la tinc. O sigui, que és molt plàstic en aquest sentit. Pots anar passant les finestres de pestanya a pestanya, vull dir, simplement amb el tema d'arrossegar-lo. No? I també et permet generar una pestanya, per exemple, jo estic en un altre projecte, no? Que és aquest d'aquí, i bueno, pues, tot el que vaig trobant sobre això, pues, m'ho poso aquí. No? I llavors, pues, bueno, no deixa de ser el teu portafolios també digital sobre tot allò que estàs treballant. I quan tot això ho tens filtrat, fins i tot la gran virtualitat és que li pots passar a algú que està treballant amb la mateixa cosa que tu. Jo pots dir, pues mira, passo la meva pestanya, o mira, la, no? El gran recurs, mira, he trobat això, t'ho passo. Vull dir, ah, doncs, vale. Vull dir, i això és molt fàcil. No deixen de ser finestres. La gran cosa que facilita, perquè de moment aquí hi ha molta informació. Si funciona, em penso que és això. Vale. Diu que no és compatible. El que us volia ensenyar... I aprofito perquè jo no està explicant el tema de cuina que s'ha tingut que fer fins a arribar aquí, no ho sabeu. Stephen Dale, que és el gran promotor de les comunitats de pràctica al Regne Unit, ho deia també en el seu blog, on van fer això.
l'Explorer que tenim configurat a l'Administració de Justícia no funciona en el NetBeavers. Què vol dir? Que hem tingut que demanar posar el Firefox i hem trigat la tira de temps. Què vol dir? Que d'aquesta manera també estem explorant vies, mirant vies, intentar accelerar tot aquell procés que sempre és de forma molt més lenta en aquests entorns corporatius. No funciona aquí perquè estem treballant en Explorer, funciona en Firefox. Les persones que formen part a Catalunya en l'entorn corporatiu de juristes sí que entenen Firefox. I ara la idea nostra seria fer aquesta extensió a la resta. O sigui, no teniu Firefox, no, en l'Explorer no. En l'Explorer, la versió que té, la versió corporativa que tenim ara, no la 8, que la 8 sí que funciona. Per si fallava, tenia el plan B. No? Aquesta és una captura de la pantalla que hi havia abans i el que m'interessava ensenyar-vos és això. Vull dir, simplement canviant la vista de Gins a la vista de lector, jo realment tinc allà com 8 o 9 pestanyes, hi ha com, no els he comptat, però ho deien 20 recursos que estan emetent informació constantment. Això m'organitza la informació que es va produir ahir, la que es va produir fa dos dies, fa més de dos dies, tinc l'oportunitat de dir-li si està llegit, si no està llegit, connecto directament, amb la qual cosa tampoc és una eina que necessita estar cada dia mirant. La PLE treballa per tu i tu te la pots mirar cada dos, cada tres dies, cada setmana, i si realment les fonts de subscripció no són molt actives, com afortunadament són les meves, vull dir, la Dios em permet que un cop a la setmana faig un cop. Vale? Ho tinc d'aquí. On està? Va. Altres plataformes. Nosaltres ho vam desenvolupar sota NetVibes, perquè veieu la iconografia, hi ha la de l'iGoogle, no? Bàsicament. És una mica... És a nivell molt d'usuari. Hi ha el Simbaló, o Simbaló, com es pronuncia. Funciona. Tema de format. I el PageFlakes, que penso que Dolors em va comentar que era molt per entorns de professionals. O sigui, eren diguem-ne, PLEs d'entorns professionals. Vull dir, una mica també la mateixa filosofia. Finestretes, i suposo que després l'entorn gràfic et permet veure com a lector. El resultat de la prova. Clar, això comença al gener, ho interioritzo, ho trasllado a 4 o 5 companys, anem a provar-ho, comenceu a provar això. El resultat de la prova són 5 companys que jo els explico això més o menys com us ho estic explicant a vosaltres d'una manera més pràctica, els ensenyo a utilitzar l'eina de com afegir gins, com traslladar les pestanyes i ells em diuen, i al cap de 3 mesos diuen, ens trobem i aviam com va això. I em diuen, fantàstic, fantàstic. Tenim en comú, al igual que tots diguem, tenim els mateixos interessos, potser un altre no. Però ells ho han provat, sense més influència que sapigués els usos que tenia, i ells et diuen, jo l'utilitzo. I la gran virtut és aquesta, em fusiona les meves necessitats personals amb necessitats professionals. Per tant, l'estratègia ara seria, nosaltres tenim una jornada a final d'any, farem això mateix però amb tot el col·lectiu. I a partir d'aquí cadascú amb autonomia decidirà si això li interessa o no li interessa. Què volem guanyar amb això? El que volem guanyar és, amb aquesta alfabetització digital, amb aquesta filosofia de treballar en xarxa, amb aquesta filosofia de competències professionals que sembla ser que el dia a dia ens està demanant, vull dir, anar competenciant. I de retruc, tenim companys que estan funcionant igual i tenen la capacitat de compartir. Que al final és una mica la filosofia d'una comunitat professional. No? Aquesta foto ja l'hem vista avui. Això és robada a la Graha. No, surt per 50.000 presentacions a internet. Sí, vull dir, la pots robar i la pots adaptar. Vull dir, no sé si em fa por perquè això està siguent online, no? Si algú, totes les fotos són robades, amb el qual em puc ficar en un problema. Totes les Grahas són tan en Creative Commons. Sí, tothom diu, està en Creative Commons, però després el problema el tens tu. Aquestes mesos. Aquesta és la meva, però el que continua sent important no és l'eina, vale? O sigui, màxima en tecnologia. La tecnologia no és la màxima, l'ús de la tecnologia, sinó el que fas amb ella. Vale? I per això, tu decideixes.
Doncs ja està. A veure, i sobretot en aquest netbike, utilitats d'agregació, si ho he entès bé, també transmeteu cap a les xarxes socials les vostres descobertes, d'aquests feeds que us arriben, o no? És a dir, aquesta prestació no l'he vist utilitzar i penso que també hi dona una altra dimensió en el ple. És una pregunta. El ple és públic. O sigui, tu connectes el netbike, no està en entorn corporatiu. No? Llavors, aquest ple està disponible ara mateix a la xarxa. I qualsevol persona el pot connectar, no? L'únic que no pot disposar, perquè l'administrador estic jo i jo t'haig de passar la pestanya perquè tu el manipulis. En certa manera, en aquest sentit, funciona com a... No està a les xarxes socials, des del punt de vista que de moment l'hem fet servir com a plataforma base, no? És un punt de partida. I la nostra plataforma no està connectada a les xarxes socials, aquest és un debat de si hem d'estar o no hem d'estar o generar una xarxa paral·lela que sí que ho estigui, perquè ens trobem un entorn corporatiu complex, que és centres penitenciaris, departament de justícia, la privacitat, els noms dels components, és un entorn complicat i de moment no està oberta, és simplement una comunitat intraprofessional. Però sí que realment, si el Jesús ens deixa, vull dir... Treballem l'organització. De fet, jo ja he fet els primers passos sota el LinkedIn, diguem-ne per obrir, el mateix que fem amb Intra, no, fer-ho a la xarxa social, amb Extra, i aviam si funciona. Però encara és incipient. La idea aniria per aquí, fer la connexió amb xarxa social. El que passa és que cada col·lectiu professional té les seves pròpia identitat. En aquest cas, bueno, és un tema que segurament l'itinerari anirà per un altre costat i en altres col·lectius sí que serà més fàcil fer aquesta integració. És un tema que estem explorant, és un beta permanent, estem en la prova pilot i l'aprenentatge que farem de la comunitat de juristes ens servirà segur per a altres comunitats que no tinguin aquest nivell de privacitat que tenen juristes. Alguna pregunta més? Doncs canviem a...